Bon dia, bona tarda, bona nit, benvinguts a un nou episodi de Agitando el Cuero 2x02, temporada 2, capítol 2. Molt fi. Després de la setmana passada amb la Mercè i tot una mica d'absència, Agitando el Cuero torna, el teu podcast de confiança, el teu podcast esportiu, el teu podcast que et fa riure. Ho tens tot en un. I tu perdràs? Tu perdràs? Doncs no, perquè estaràs fins al final. Com diries tu, hasta el final... Vamos real. Què tal, Eric? Molt bé, Ramon, bon inici, m'agrada com vens, tu siguis un bon delegat comercial a ventes, si algun dia arribes a gerent, aquí queda gravat que jo et contactaré, Ramon Burrós i Parera. Família, no sé. Sí, no, seria un bon... Florentino Fichaló, no? Què es diria? Sí, jo et fitxo, Ramon. Bé, tio, bona setmaneta, per això una setmana de paró, hem estat per Madrid, per la Capi... Esportivament no hi ha hagut peron, Vull dir... Esportivament no hi ha hagut res de peron, ha sigut tot el contrari peron, no? El que hem comentat l'últim capítol que no s'ha parat, i ja està, la setmana passada va ser la Mercè, que faria 5 anys, quan estava aquí el nostre estimat Frederic, estaríem a la Mercè agitant per allà, que si concerts, que si bugatells, no? etc. Si ara et diguessin, grup català, quin concert et condiries, o sigui, estar? Puf, és que jo saps que jo del grup de música catalana no... Bueno, però estem aquí en català... A veure, vam anar a un concert fa poc, que no ho he explicat, et diria... Va ser el cap de setmana... Va ser el cap de setmana... Anterior, que és el que l'hauries d'explicar la setmana passada. Correcte. Et diria Els Amics de les Arts, Ramon. Molt bé. Comparteixes aquesta afició amb mi? Soc molt dels Amics de les Arts, però per mi difícilment mai hi haurà un grup com Manel. Però clar, evidentment no et farà un concert ara, però jo... Si em dius, mira, pots decidir, tu també podries, si vols un Laxambusto o un d'aquests que potser no fan tants concerts, però... Manel, a mi em fiquin unes cançons de Manel. Com es diu el grup aquell que m'encanta, que és un grup així poc conegut, el de supermercat... la secció del congelat. No, crec que és un cantant, sí, Lil Dami o alguna cosa. Lil Dami, però és un cantant. Lil Dami. M'agrada Lil Dami. T'agrada el trap català? El trap català, sí, clar. Un Lexar, no? Un Lexar, ostres, Lexar top, Com es diu l'altre? Marc Bey. It is motherfucking... Sí. A l'Oriol Marc li agrada molt el Devas, Vale. Que sempre ens demana que no, diu que no el mencionem mai, doncs aquí el tens, pum, pa dentro. Algo més a comentar de setmana? Bueno, el cap de setmana està per los Madriles. Madriles, la setmana passada ja està a Vic, el concert aquest dels Amics de les Arts, que va estar molt bé, la veritat, no em coneixia gaires cançons, però bueno, la meva cultura catalana de música catalana és bastant baixeta, però va estar bé, tio, bona hit, Ramon. Molt bé. Tu què tal? Cap de setmana passat, què vaig fer? Molt tranquil, crec, alguna cosa, i aquest cap de setmana, el divendres de nit, sí que vaig estar amb uns amics una estona. Molt bé, Schools, tal, no? Schools, tal. Hem parlat de l'School aquí, o no? Show no, però Show School, última partida... Espera, anem a explicar una mica què és l'School, perquè jo crec que no s'ha parlat d'aquest joc de taula, School Kings. És un joc, a veure com l'expliquem així ràpid. Una cosa, et donc, mira, minut 3 i 2 segons. Sí. Et donc fins a 20, 15 segons tens per explicar. 15 segons. És un joc de taula que seria la similar a la podrida, i al final es tracta de fer bases i qui clava aquelles bases suma punts. Ja està, llavors hi ha un ordre de prioritats i a partir d'aquí sumen punts i tal. O sigui, el resum ho has explicat bastant malament, però dins dels 15 segons, per tant, t'ho acceptarem i bastant sòlid. Bastant sòlid. Doncs res, va fer gràcia perquè l'última partida sota va venir una rauxa de vent i van volar tots a les cartes. Ostres. I llavors va volar coses a terra. Però em van volar del balcó, diguéssim, cap a baix. Vale. I llavors tot el guiu tot neuròtic de, hòstia, ha caigut, tal, comptant cartes i havien caigut només papers d'aquests a apuntar, que va tenir sort, no va palmar cap carta. Bueno, perquè el seu school és de qualitat, no com el meu, que és AliExpress, i que em va costar €1. Des d'aquí invitem a la gent a que no compri per AliExpress, perquè si no passa el que em passa a mi... Però i no per això, perquè AliExpress és... és comerç local, és explotació. On està el comerç local? Tot per als diners. El comerç local, la botiga que ho compra el majorista, almenys la botiga del poble, bueno, tindrà el joc... tu ets un tio molt logístic, Ramon, tu saps el que parles. Zero logística. No sé res de logística. Seria més lògica, no, al final? Al final, sí. Bueno, després del minut 4... D'introducció, aquí. Fent el capullo... A la gent li agrada, tio, aquests sectors li agrada. Sí, però el moment també àlgid del podcast, va. Titular, i Josep. El meu titular és... Las lesiones hunden a Flick. Hansi Dieter Flick, Hansi com? Dieter Flick. Què vol dir Hansi Dieter? Es diu així? En sèrio? Hansi Dieter? Hòstia, és brutal. Si s'escriu, no és Dieter en alemany, serà un altre cop, però s'escriu... Dieter. Hansi Dieter. Dieter Flick, sí. Jo sabia alemany. Jo també, jo vaig fer 4 anys al col·le d'alemany. Però tu no vas anar a l'intercanvi aquell, tio. No, jo vaig anar, que allà no vam coincidir, quan jo vaig presentar la 2, tu no et vas presentar, no? No, però dic... Nosaltres a l'estiu de primera i segona de batxillerat, que amb el Marc vam anar,
Tu no vas venir? No, Hòstia, vaig venir jo. hagués molat estar allà... No, jo no Pues vaig això, o venir. sigui, tu fas referència a la derrota del Barça... Que no la vaig veure, ara comentarem que no la vaig veure, però... A milonga més real. Sí, no s'ha de dir que... Hòstia, no, Quina trepitjadeta de Brian, La vida de Brian. La vida de Brian. Titular, és que podria dir La vida de Brian. És aquest. Hòstia, com la trepitja i ja que... La vida de Brian. Vinga, pop, sí. No, si et dic la veritat, mira, porto... Bueno, vull jugar al Barça contra el Young Boys, el capítol es penjarà demà, llavors ara comentarem una mica el què, però mira, el del Mónaco crec que el partit el vam comentar aquí, si no m'equivoco, veritat? O no el vam comentar, perquè es va gravar un dilluns, no el vam comentar, bueno, ara comentem també una mica Champions i tal. El del Mónaco el vaig veure, llavors va ser Girona, no el vaig veure, el debat del Girona, quin va ser el Barça? No, Getafe després. Getafe després que ha jugat la mitja part, Girona no el vaig veure, i el d'abans del Girona va ser un altre, que tampoc el vaig veure. No, Girona és el cap de setmana de Mónaco. Sí? No? No hi ha cap més, que es van juntar molts. No tinc internet. Bueno, no ho sé, el que et sé dir és que dels últims 3 partits he vist potser mitja part de Getafe només, perquè entre el cap de setmana he estat fora, el passat vaig estar el dia del... No, era el Girona, hòstia, és que era un altre, que hi ha un altre. Ah, estava aturant d'una casa rural. És veritat, correcte. Getafe, que aquí faré una mica menció, Sí. Don José Bordalás, i el Getafe sense Bordalás, Què seria un què equip seria? com Espanyols, Valladolid i tal, de ganes que patirem fins al final, que el Getafe crec que tot i així patirà fins al final, de fet jo crec que... Però sense Bordalás, o sigui, Bordalás l'altre dia surt amb 10 jugadors... Contra el Barça, dius? No, contra el cap de setmana contra l'Alavés, no sé, contra el Barça... Sí. Però veus l'alineació i tal, i després guanyen 2-0, veus l'alineació i dic, buah, Ja. no conec aquest Bueno, sí, Luis tal... Milla... Uche, un altre jugador, no el converteix en superuche, saps què vull dir? Superuche. No, és un entrenador que... I el Barça, bueno, va ser el partit més just que va fer. Bueno, però jo no he dit el meu titular, saps? Bueno, digue el tio. No? Anem de la per ordre, no? Bueno, però no, jo t'he dit, el teu titular, tu, si el meu titular és aquest, Brian Tal. No, dic, hagués sigut bo la vida de Brian. Bueno, el teu titular quin és, Ramon? Frente Atlético... Bueno, no, perquè em pagaran. Nadie diga algo del Frente Atlético. Stop ja, nadie. Frente Atlético, stop ja, però no. Hem d'acabar amb el vandalisme al futbol. Molt bé, bon titular, Ramon. No treu que hi ha certs jugadors, no direm noms, Tibú. que provoquen. A mi, Ficti. Courtois em sembla que tal, però Vinícius que li va a Coque y le diu, tengo 2 Champions y tú 0, tengo 2 Champions, tú ¿Le iba 0, a decir? y he ganado 2 Champions, tú 0, tú has perdido las 2, li comença així. ¿En I serio? Coque li diu, Coque ja, fins als collons d'ell, li diu, luego me van a expulsar a mi. Li comença, sí, al final del partit li comença, yo 2, tú 0, yo 2, tú 0, yo 2, tú 0. Aquest no he vist aquest clip. Que per cert, ara per acabar una cosa amb Vinícius, com deies, que m'encanta dir el nom, @Félix Díaz, José Félix Sí, Díaz de marca, sí. que Vinícius ja sap que guanyarà la pilota d'or a l'octubre. Vinícius, hem de fer el clip d'aquí, no? Vinícius ja sap que guanyarà la pilota d'or a l'octubre. Crec que és el 20 i pico, no? La gala de la pilota d'or. A veure si O des el novembre, d'aquí octubre, crec. Bueno, ja ho sap que guanyarà la pilota d'or. Bueno, doncs ho hem comentat que podia passar, que no era una barbaritat i ja veurem a veure què passa amb Ficti, no, Ramon, al final? Sí, amb Vini Vinci. Vini Vici. Amb Koundé començar amb el derbi, després ja si vols anem Barça, tal, no sé què, però amb Koundé, amb derbi. Calé... Aquest el vaig veure, el derbi. Tal. Jo estava a la ràdio comentant l'Espanyol, vaig veure els primers mitja hora i l'última mitja hora. Em vaig perdre, just vaig arribar després del gol d'Eder Militao. Vale. Un gol. Sí. O sigui, jo vaig arribar, clar, després del Militao ja es lia. O sigui, vaig arribar que a sota el partit està comparat. I dic, què està passant llavors? Sí. Bueno, les imatges, tot i tal. Llavors, primer anem a lo futbolístic i després anem La polèmica. a l'extra futbolístic. La polèmica, Ramon. Tema futbolístic. 1-1, jo el partit que vaig veure, l'Atlético no em va semblar que fes un bon... Bueno, va començar bé amb Julián, el xut aquell a Courtois, però no em va semblar que fes un bon partit, però a l'última del partit, Javi Galán, que està desterrat, que no juga res, el fots al partit i fot un passe Galán espectacular, Correa trenca molt bé, i té molta sort, perquè controla centrebanca, però tot i així i tal, el rebot, però bueno, 1-1, crec que més premi per l'Atlético del que havia merescut. Sí, perquè el Madrid en va tenir més. I el Madrid, o sigui, defensivament va tenir aquell error, però defensivament són unes bèsties, es feia així. Sense Mbappé i tot i així, bueno... No, també tenies un 4-4-2 que et permetia que eres més físic. Valverde és un escàndol, Valverde. Pajarito, ja. O sigui, és un tio que té un xut... És que tu no sé si t'hi vas fixar, però és que l'últim saque de porteria el feia ell.
El tio s'acaba, que jo no he vist mai això, sí, s'acaba ell de porteria i l'enviava a passar 3 quarts. Crec que devia estar col·lesionat Courtois o alguna cosa, perquè Courtois, si t'hi fixes, ha sortit les proves ahir, que està 3 mesos, i potser en aquell moment, crec que té, no sé si és el doctor o aquí darrere, llavors suposo que potser en aquell moment ja va notar molèsties i si xutava rebentar més. Vaig flipar amb el xut que té, tot el partit recuperant, corrent tot el rato, aquest tio no es lesiona mai, és un segur de vida el míster, o sigui, jo, mira, el vaig tenir fa 2 temporades i vaig quedar segon. El tinc aquesta temporada i vaig segon de moment. O sigui, és un tio que et puntua, que no es lesiona i que et rendeix bé. Sí. I té gol, té un xut escandalós, les faltes les xuta ell. Ja, no, sí. Vull dir, no té la qualitat de Kroos, els canvis de joc, d'aquesta visió que tenia Kroos, però, hòstia, si aguantes a Tchouaméni a l'enganxe de Casemiro, no? Doncs el Madrid compleix, Bellingham apareixent, Vini fent el que vol, també. I a l'Atlético, Sorloz, per exemple, molt desaparegut, Julián... I a costar més, Gallagher no va ser dels seus millors partits a l'Atlético, Griezmann, bueno, alguna coseta, però tampoc tal, però un partit, el que dic, l'Atlético, i també en el millor moment que està al Madrid és quan va haver-hi tot, bueno, ja empalmem ara això si vols, amb el llançament d'objectes. A mi de tot el que em sap més tal, evidentment, no és gens matxeros, igual que una cosa que no hem comentat que va passar el dijous passat, és el got que li tira un aficionat de l'Espanyol a l'àrbitre. Estàvem tu i jo en directe a Cornellà. Que li tira un got allà amb una paràbola que li dona, i ara l'Espanyol, com és reincident per treure el que va passar al Barça, que va... Doncs podria haver-hi, no sé si tancament total de l'estadi, podria ser que hi hagués perquè som reincidents en aquest sentit, igual que l'Atlético també ho és. Però l'Atlético crec que és més, com va ser tot fondo Atlético, podria ser només el gol, però bueno... Clar, és més lluita contra la part aquella, no? Però per mi el que em sembla més d'esto és, literalment, o sigui, veus les pintes que tenen els aficionats, tots encaputxats fins a dalt, i els de l'Atlético no lo hagáis, no sé què... El Cholo. Però més el Cholo no és que digui, en plan... Cabeza de... Bro, esteu tirant metxeros a un jugador. Sigui el Madrid o a qualsevol equip. És en plan, tio, no lo hagáis perquè ens esteu perjudicant a nosaltres. Però és en plan, tio, no és això, o sigui, en plan, un metxero, li fots un metxero al cap i li fots mal al jugador, en plan, és... Que també et dic, Courtois es pot estalviar la celebració, està clar. Sí, Courtois després torna i arriba a la grada, o sigui... Però és com Vinícius quan provoca les grades, vull dir, tu quan saps que vas a un camp de futbol, és com quan et venia Messi no provocava Messi, et fotia un hat-trick i la gent... Messi et xapava amb la qualitat. I la gent, o quan Piqué li fa així al camp de l'Espanyol, doncs la gent li sortia ràbia, i a mi també de dir, puto Piqué, jo en cap moment insultaria... Ets un tio calmat, o sigui... Tiraria coses i tal, calmat, o sigui, amb el sentit de celebro gol, em torno boig, tal, però amb el tema de... No, i a l'àrbitre em queixo i tal, però aquestes coses entren part de la rivalitat. Llavors, per exemple, no sé si recordes tu que ahir mateix dia, que llavors es va lesionar, bueno, Piqué va estar arrenquant tota la temporada, Gerard Moreno li fot una patada al final del partit i Piqué... Es lia. No, i es lia i tan gana no sé què. Clar, Gerard Moreno això ho fa per la ràbia que té. I aquesta jugada de Gerard Moreno, igual que la que li fa a Marcos Llorente a Fran García al minut 90, és de la ràbia acumulada de les provocacions del Madrid, doncs li fot l'entrada, igual que Gerard Moreno. Doncs això... dintre, que evidentment no s'han lesionat els jugadors i tal, pues, entra dins del que és futbol, pues, s'ha calentat, l'ha fotut un patadón, criminal i ja està. Però, tio, la grada mai pot participar. Totalment. No, sí, és veritat. I s'ha de parar, s'han d'aturar aquestes actuacions, està clar. Tu ho has dit molt bé al teu titular, Ramon, és una realitat. A partir d'allà el partit es va convertir en, bueno, pues en un partit una mica trabancat, amb moltes parades... Madrid molt sòlid, Madrid molt sòlid, no, el Madrid bé, el Madrid competirà, el Madrid no... Jo aquí vaig ser el que vaig dir, Madrid no gana ningú títol, vaig infravalorar el Madrid com el Barça, que ara parlem del Barça, però que també les rotacions, perdó, Sergio Domínguez i tots els meus respectes, segurament no seria titular en la meitat dels equips de primera divisió una mica més. Pot ser. No, i que no passa res, o Gerard Martín, i no tinc res contra els nois aquests, però són jugadors que no tens qualitat per ser suplent del Barça. Si és suplent d'Espanyol Gerard Martín, evidentment, o si no l'estic dient que no tinc ni primera divisió. Però sí que és veritat que, bueno, és que ja ens estem anant al Barça, si vols. No, sí, a la Lliga de Madrid no hi ha més. Empat a 1, ens beneficia els culers, perquè al final hem perdut el que ens anava millor, i ja està, i seguim a 3. Seguim a 3, amb el gol a veres que de moment no hi ha, veiem que no hi ha hagut cap clàssic, però bueno, estem allà. I no anar al Barça, doncs això, sense veure el partit, a veure, vaig veure les declaracions de Flick, i diu que s'havia de derrotar. Que s'havia de derrotar perquè els jugadors anaven molt fatigats, que se'ls volen per avui contra el Young Boys, que tampoc ho entenc. Sí. O sigui, la cosa d'això és el que comentàvem l'altre dia, pensa-ho bé, es classifiquen, o sigui, al mes de febrer saltes unes rondes, és a dir, saltes 2 setmanes de descans, un mig mes de descans, o sigui, setmanes senceres per un equip d'aquesta categoria, a partir del mes de novembre és locura. O sigui, llavors,
prioritza el, bueno, pensem a la Lliga, que més estàs al Madrid, pots competir allà, per guanyar. O sigui, tu, per exemple, el Barça és avui, no? Sí. Avui empata contra el Young Boys. I la que se lia és show, perquè el problema teu és que són 8 i el PSG va guanyar, el City, bueno, empatar, crec, no? El City... Va empatar 0-0. Però és igual, el Liverpool va guanyar, el Madrid va guanyar, no sé què, i ja hi ha 8 equips que treuen 3 punts, més de 8 equips, evidentment, però ja que treuen 8 equips. Hòstia, tu has d'intentar fotre 8 més igual 8, però has d'intentar fotre 8. No, és que els 8 que hem de classificar-hi ja veurem, perquè no... Sí, ja traurem després no és fàcil. La guillotina. Però no és fàcil, però clar... Però bueno, és el Young Boys, que em dius que et veu un Bayern i et dic, vale, però hòstia, és un equip i jugues al teu camp, dius que te'n vas fora... Però tu trauries els jugadors de l'Osasuna avui? Jo trauria els jugadors de l'Osasuna avui, sí, jo sí. Jo crec que amb un equip contra els Young Boys, que és un dels equips més discrets, al teu camp, jo crec que ho pots fer. Però no creus que... Osasuna és un camp complicadíssim. Correcte, però tu no creus que és més factible que recuperis amb 38 jornades, ara queda menys, però mateix el 38, un error a la Lliga que un error a la Champions, que t'ho compro. Sí, totalment. Però també, hòstia, la Yamal no havia descansat absolutament res. Segurament la rotació... I Rafinha tampoc. No, i la rotació no s'han de fer el diumenge. Si hem de fer el dijous. Amb el Getafe era, no? Dimecres, a casa, sí, dimecres i jo no me'n dimecres, crec. Correcte. A casa amb el Getafe jugues a casa... Jugant a casa sempre és més fàcil el teu partit. El Getafe sempre se't tancarà, llavors un partit sempre... No, i aguantes el 60 i una xineta de la Yamal et fa l'1-0 com vas cada, diguéssim. I el camp de l'Osasuna, i això Rafinha, també una altra cosa, pot sortir, com és de l'Osasuna, pot sortir amb la Yamal, Rafinha, Lewandowski i perdre igual. O empatar, vull dir... És un equip molt complet amb el seu camp, la temporada vam guanyar 1-2, els hi van expulsar un al Barça i vam patir moltíssim... I és això, i al final tenen bons jugadors, el Brian, com es diu Brian? Zaragoza. No juga bé contra el Barça, sembla, no? Aquest fill de puta no juga bé contra el Barça, malgrat el vaig fitxar jo al míster i no em va fer res més, el fill de puta aquest, i se'n va anar al Bayern, no va jugar ni un minut, que jo sé que si és tan bo algú juga ni per rotar. No, però ja va tenir molt problema, era la conya, que és que ja... No, un tio no sabia res anglès, i un tio amb espanyol, amb accent d'Andalusia, anant a Alemanya, que més ja parla tot en anglès, però l'idioma ja són molt d'alemanys, com a França, has de parlar... Hòstia, si l'entrenador literalment surt a roda de premsa, el tercer dia que tu estàs allà i diu, no, és que estamos teniendo problemas de comunicación. Bueno, aquest ni un minut va jugar. No, va jugar a la Copa i es van eliminar, o sigui, no va jugar res. I en canvi la Barcelona doncs també una bona temporada, el tio. No sé, és un segon una pissadita, l'últim de Bertones també és una voler espectacular i la Generalitat de Lamin, que és l'únic del Barça que sembla que sí que no hi ha qui el pari, no té ritme per parar, no té com es diu, no té techo, no té, com es diu en català, no té sostre, no té sostre la Yamal, aquest és el titular. I ja està, no jugar el partit, no sé si el Barça juga malament, però bueno, clar, quan rotes tant, Gerard Martín, Sergi Domínguez, De Casador, no sé qui més hi havia que va ficar més, no sé si Héctor Fort també, algun d'aquests, doncs clar. Això els grans no ho salven tampoc, crec que Pere no jugava tampoc, bueno. Ja ho veurem, esperem que guanyem amb el Young Boys, perquè és el que dius tu, si avui empates amb el Young Boys sí que et fos un problema greu, perquè amb el Mónaco també podem empalmar aquí, bueno, perds també... Però no per això, perquè no he jugat contra els dos grans del Bombo 2. Clar, és que és això. El Mónaco és Bombo 2, bueno, potser sí, no sé. Mónaco és Bombo 2, jo crec, sí. Per el Bombo 1 tens el Bayern i el Borussia... Per això, però, exacte. Però... I al Bombo 2 tens el Benfica i el Mónaco. Però això contra Bayern Borussia, suposo que una casa, un fora, no sé on és. Crec que és Dortmund fora i Bayern a casa. Si no d'una part... I el Bayern està molt fi, també. Però dic, Bayern... O sigui, el Dortmund a casa és molt més factible que el Dortmund fora, mentre que el Bayern em sembla complicadíssim a casa i a fora. Correcte. El Bayern era millor tenir-lo fora i empatar el partit, anar a empatar-lo. Saps? I el Dortmund a casa. I el Dortmund a casa, perquè jo tenia el Bayern a casa, a mi no em dóna cap garantia. Bueno, és que el Bayern ens porta... És l'equip que tinc més ràbia de tota Europa, tio. O sigui, és molt anticuler, Hòstia, li tinc més ràbia al Bayern que al Madrid, tio, a Europa, t'ho dic, O sigui, una final Bayern-Madrid, hauria d'anar amb el Madrid amb el Bayern perquè d'això, però hòstia... Amb els humillats espero que també amb Flick la cosa canvi, però bueno, no ho sé. El Barça està molt limitat, té una plantilla molt justa, i és el que diem, que encara mèrit d'arribar líders amb 8 jornades, aquí no hem pogut aconseguir el rècord del 8 de 8, però bueno, estem allà amb 21 punts i ve molt bon arranc, i molt bon començament de Flick en aquest sentit. Sí, jo crec que el Barça sí. Vull dir, no vaig jugar el dia del Getafe, el dia d'Osasuna crec que és... Getafe, qui va marcar Pedri? Lewandowski. Lewandowski. Però crec que Flick havia començat molt bé, però amb els jugadors que té, el problema que té el Barça és que no té fons d'armari. Llavors,
A veure, Han de tornar, ara torna De Jong, torna Gavi, per tant, al mig del camp tenen més rotació. És que arriba un moment Tornarà Araujo, la rotació teva està desembre. Eric Garcia, Pablo Torre, Casado i Gavi. Llavors, clar, rotació entre ells, bueno, no han fet malament, però clar, evidentment, si ara torna De Jong, que torna Gavi, A tornar Dani Olmo d'aquí poc també. i Dani Olmo t'hauria de tornar al mig del camp bé, i en defensa sí que segurament a veure si es recupera Christensen. i Araujo, sí, però fins al gener no se'n recuperen. Bueno, Koundé està sublime perquè diu que físicament aguanta molt bé i després això, després Íñigo i quin és l'altre i Cubarsí, que clar, no poden jugar tot. Han d'anar rotant amb Sergi Domínguez, que és just, i Gerard Martín i Valde. Clar. Valde també és un escàndol, però tampoc ho pot jugar. Però també l'hem passat a lesionar muscularment sí, i no el volen forçar. I si perds una de les que estàs fora. Bueno, i el fitxatge de Chesney, sí. també, que també es pot comentar aquí. Bueno, un fitxatge una mica així... Jo sincerament crec que a la que es posi en forma serà el titular. A veure, el tio, a mi em sorprèn que s'hagi retirat, ja era un tio que era un bon porter... Bueno, però tenia 34 anys i la Juve li volia donar la baixa i li va dir, mira, si no fitxes per cap club ja i et retires, et dono 2,5 milions per aquesta temporada. I va dir, doncs venga, pa dentro. No, el tio va dir-ho, que tampoc tenia, bueno... Va fer unes declaracions que va dir, si jo no he sigut titular... Això ven a dir, per ser suplent d'un equip d'Europa o ser titular a Aràbia, amb Chesney, que a més Juve tenia un bon contracte i tal, doncs diu, tio, és 34 anys, chilling. Sí, no, jo és un bon titular, a veure, esperem que... Però és que ara, o sigui, s'ha de fotre en forma. Llavors, bueno, anirà bé el paró, no sé, suposo que no anirà en Polònia perquè està a paró, per tant anirà bé el paró de 2 setmanes ara, sí, que es fiqui. Després d'aquest cap de setmana, i a partir d'aquí a veure si serà titular Iñaki Peña, güey. A veure, Iñaki Peña per mi no té tampoc tanta culpa en els gols. No. Poca cosa pot fer en el primer, el de cap, per mi... El primer com és, de cap de Budimir li guanya, crec que és a Covarsí, li guanya... La partida, el segon, Budimir s'ha ficat també. Brian li fot una trepitjada que, vale, però crec que també a Ter Stegen li hagués marcat. Sí. El tercer, Abel Bretones fa el xut allà que no sap ni com el marcar. Quart és aquest, el quart. El quart i el penalti, exacte. Que l'endevina. Sí. Res, poca cosa. No, és més en el joc, que aquí no podem entrar en el debat, que eren els gols en si, no? I parlant de lesions musculars, què opines del mètode Pintus? Mbappé ja torna a la convocatòria després que es digués fa una setmana que estaria 3 de baixa. És que és acollonant. Mètode Pintus, és acollonant. No sé què els hi dona, tio, però Modric igual, Modric tal, i es recuperen... O Bellingham. Bellingham havia recuperat-se tal, i s'ha recuperat també una parella de setmanes abans, tio. Això ni collons foten, tio. No, però és molt Investiguen! No, aquí s'ha de ficar... Los hombres de negro de la FIFA que sempre es deia, saps? Que anava a fer el control antidòpic, no? Que investiguen. No, és molt fort, és molt fort. No, perquè ens anava bé pel míster, que a sabre el tenir, anava fent la de punts, i hòstia, si s'ha fotut una hòstia, que ens ha servit per retallar una mica. A veure, jo crec que demà no jugarà titular, no sé si entrarà a la segona part i segurament potser el fin de entrar de suplir un altre cop. No crec que el forcin. A falta ve per on de seleccions, el forces, segur a més Griezmann ahir, per cert, que diu que deixa la selecció francesa. Era molt fort. Doncs deixa'ns, haurà de tirar encara més d'Mbappé. Jo sincerament crec que hi ha hagut allà merder amb Griezmann. Home. No? Deu haver-hi alguna cosa per darrere. Griezmann que té 32 anys, algo així, 30. Jo crec que són dues coses, o realment una cosa que em sorprendria molt, que és que estan veient tots els jugadors el tema del calendari de les lesions, que diu, mira, deixo la selecció, és el tram Atlético, que va de locos per descansar i tal, les seleccions, diguéssim, o hi ha hagut algun follot de que deixa'ns-la dir, escolta, deixaràs de ser capità o ja no seràs tan important per mi perquè crec que serà més important aquests jugadors, i he dit, mira, abans d'acabar malament, com jo que sé, certs jugadors que han acabat a la selecció malament per acabar suplents, tal, no sé què, doncs jo ho deixo ja, vaig amb el Capal, amb 2 mundials... Perquè és molt raro que diguis, just abans del peron de seleccions, i en tot cas, tio, normalment quan et despatxes d'una selecció un jugador com Griezmann és per dir-ho amb Saint-Denis de peu, saps què vull dir? El tio es va retirar això en un partit de merda. No, però no per això, o sigui, el tio s'ha retirat amb un comunicat un diumenge. Bueno, però que el tio l'últim partit que la Nations League va fer una volta al camp, despedint-se, havia vist una foto, un vídeo. Vale, potser llavors... Que la gent no entenia, però aquest tio què collons fot? I el tio s'estava despedint. Jo ho tenia planejat. Doncs llavors potser no havia tan merder. Jo pensava que ha sigut de sobte com això, de sobte surt el comunicat per algun motiu. Llavors potser jo crec que ho tenia premeditat el tio ja. Però bueno, no, és acollonant. I després de la Lliga, doncs res, parlar del Villarreal, que va tercer, per sobre l'Atlètic i que... La vaina és escandalós, tio. Falla el penal i tot i així fot assistència i gol. No te'l van robar també, no? Lo Celso i vaina. No sé si el canvi ha sortit Lewandowski i Griezmann per la Celso. Has fet mala jornada tu aquesta, Però si no em puntuaven 2 jugadors, cabrons. Qui no et va puntuar? No, el porter final sí, vaig fitxar altra cosa que vaig dir canvi el de les Palmes i es va lesionar Zilesen. Et va puntuar? Va per al penal, pensava que faria 10 punts, però com van queixar 3 gols, 6 punts al final. Hòstia. No em va jugar només Edu Expósito, però clar, Pol Lozano també de l'Espanyol és un jugador que sabia que en faria 2. Amb l'equip que vas amb els bueno, clar, Nico no marca, fa 5 punts de merda, Lewandowski fa un punt de merda, que Lewandowski és un partit de 3 punts, no d'1, però és igual. No, li deuen menys 2 de piques li donen. Griezmann fa 5 punts, però clar, no et marca. Si els 3 que t'han de marcar no et marquen, i Samu Costa en su línia, 6 puntets, bien ahí. Lozano 2, Expósito 0. Qui tinc l'altre mig que
Gallagher 3 punts de merda i la defensa pues, més sòlida, Marcos Alonso 6, Nemanja Gudel 5 i el Ager o alguna així 5 o 6 de la Guerra, no me'n recordo. Bueno, doncs prou sòlid, no has fet tan mala jornada. Ja, però ahir em compren la clàusula de Marcos Alonso, l'altre dia compro el porter i em paguen la clàusula del Rayo i ara ja fitxa Leo Roman, que fica que, perdó per... T'ho volia dir després, però aquestes coses cunden. I ara veig que o Grave 50% o Leo Roman 50%, i he pagat a Leo Roman, pues a veure si aconseguim que Leo Roman... Bueno, el pito de la vida, Ramon. Però que asco, tio, no hi ha manera. Però bueno, em compta perquè amb 3 jornades tenia un equip sòlid després d'haver fet Frankenstein durant 4 jornades per intentar encabir. Això sí, estic de lideratge molt lluny i de la tercera posició estic a 60 punts. Jo estic a 20 del líder ja, Però jo confio. No, amb l'equip que tens totalment. Va marcar Barri, el Villarreal, el Villarreal va amb bona plantilla, Bueno, el Villarreal li passa... El Villarreal és el típic aquest, com l'any que ve solament serà al revés, que, com la Real Societat, per exemple, l'any passat, quin equip va ser que va anar? Com el Bilbao l'any passat, no juga a Europa, per tant juga setmanalment, per tant, està jugant a més. El Bilbao l'any passat va quedar... Bueno, cinquè al final perquè el tal, però és l'Atlético o la Girona... No, quart va l'Atlético. Que és el típic que si jugues setmanalment s'ho prepara molt més i tal, i el Villarreal és un equip que està acostumat a competir a Europa, té un equip de rotació d'Europa, llavors si només jugues la Lliga puntues més. Segurament el Villarreal aquest any és molt més probable, a part de per com està jugant i tal, que vagi a Europa per això, que Betis, Real Societat o Bilbao, i segurament la plaça que l'any passat el Villarreal no va ocupar, l'ocuparà el Villarreal, i un d'aquests tal. I l'any que ve, imagina que el Betis és el que es queda fora, el Betis serà el que lluitarà per anar a Europa. I parlant del Betis, anem a parlar de Joven Lo Celso, sisplau. Què li passa a aquest tio? O sigui, aquest tio va venir fa 2 temporades i es treia el rabo i se'l torna a treure. O sigui, és el nou Isco. És el nou Isco, tio. Imagina't ara... Bueno, ja marxa Fekir, per això han pogut portar Lo Celso. Clar, Fekir se'n va anar, no? Sí. On se'n va anar? A l'Aràbia? O a Qatar, o alguna cosa així. També dic, Fekir cobrava una pasta que ara la cobra Lo Celso, i clar, Lo Celso, Isco i tal, vaya show pot ser jo. Heavy. Però bueno, parlant d'això, deixem parlar del meu espanyol. L'últim podcast veníem de guanyar 2 partits seguits a casa, 7 punts sòlids, 3 derrotes seguides. 3, ja? Clar, al Bernabéu, que comences molt bé, però després error de Romero, error de Joan, 1-1, i ja després el partit se te'n va. El Villarreal comença adelantant, però al cap de 3 minuts en marquen de cap Ayoce, i després també Ayoce xuta gol, 1-2 cap a casa, ets incapaç d'empatar. I l'altre dia contra el Betis fas un partit que, a veure, et xuten una bajanada, el Betis xuta 9 cops o així, però és un partit que l'Espanyol, pel partit que ha de fer de buscar el 0-0, el fa molt bé fins al 86, quan una generalitat així, xuta Lo Celso i gol. És el que para un penalti Joan Abde, que segur que es va enfadar Pellegrino, Sí, ara parlem de Joan. Ho comentàvem a la ràdio, que és l'Espanyol a 3 temporades tenies el teu Lo Celso en Sergio García, Gerard Moreno, RRTs, José Luz, Braithwaite, i aquest any no el tens. Llavors aquest any has de ser més el típic Cádiz de cada any, que tens una plantilla molt justeta, però que si li treus al màxim pot ser que el Cádiz es va salvar 2 o 3 temporades seguides. Bueno, va tenir una claríssima Romero, amb Lucas, sí. Romero va tenir una claríssima. Jo que he portat les dades del partit, l'únic xut a porta a l'Espanya del partit és de Romero. I el Betis, Joan García fa 10 parades, literal. Parant un penalti... Vaig pagar 4 milions per ell. No, i tu, Joan, no sé si tal, ja vaig dir, Joan és una bajanada. O sigui, Joan, l'Espanyol és l'equip que més el xuten de primera. Joan... Ja és porter líder, de místers? És que jo t'ho vaig dir o no t'ho vaig dir? Sí. Aquí es va dir primer, i Joan García es va quedar per això, i Joan García és evident que l'estiu vola i marxa, i que voli amb l'Espanyol primer, i que vingui un equip i digui clàusula 30, crec que l'any que ve potser puja una mica més, 35 quilos, doncs 35 quilos, i a partir d'aquí construïm, i gràcies per tot Joan García, i ets el millor... O sigui, Joan García... Et faré pregunta, creus que Joan García anirà a la selecció? Sí, Joan García serà convocat en aquestes 2 pròximes setmanes, dius? Crec que potser això no, perquè és Remiro Raya i... No ho sé. I Unai està lesionat. Jo crec que... Ojo, Me la jugo. Joan García anirà amb la selecció. Amb Luis de la Cope. Amb Luis de la Cope. Vale, amb Luis de la Cope. Però el que té a Joan García, si no, anirà amb la sub-21, vull dir, estan amb la sub-21, anirà amb la sub-21 ja. Però, això que et dic, llavors... parlant, si vols, el Betis no si vols comentar com és, deixem parlar una mica d'Espanyol. Sí, bueno, tocarà patir, i aquest cap de setmana jocs contra el Mallorca Arrasate, que van com motos. A quin camp? A Sant Moix? No, a Cornellà. Van com motos. Hòstia, dos, a l'Arín i a Darder. Hòstia, Darder, el reencuentro, El partit serà calent, perquè la gent va amb Darder molt calent. Abans et volia explicar, si Joan García fa un temporador i marxa a l'estiu, s'anirà per tot l'alt, igual que marxar Gerard Moreno al seu moment de l'Espanyol, o... No, Darder no. Clar, i llavors Darder va marxar com va marxar José Lu, perquè no va voler dir res, perquè no mai s'ha aclarit el tema, i Darder era el capità, i Darder, jo entenc a Darder. Com Braithwaite, una mica. Bueno, però Braithwaite se'n va anar rient-se de la directiva. Sí. Llavors tothom li té bon gremi o alguna cosa així.
i li guarda molt bon record, però de Darder la gent no. Jo Darder, per mi, el darderisme i Darder jo sempre li guardaré un carinyo especial, però és veritat que la seva marxa sent capità a l'Espanyol després de 13 anys, de 6 temporades a l'Espanyol, de ser la figura que ha sigut Darder, és com... clar, és que ara no penso... És que últimament l'Espanyol també, perquè la directiva ho fa fatal, tots els jugadors marxen per la porta de darrere, o sigui, Nico Melamed està amb l'Almeria en zona de descens per baixar segona. Tio, tant Melamed fatal ho va fer com l'Espanyol, vull dir, saps, jugadors d'aquests que portarien a primera i... Que també dic, Darder, des que està al Mallorca ha baixat el nivell respecte a quan està a l'Espanyol, Però també perquè l'Espanyol... Perquè el paper que juga a Mallorca és molt diferent. Bueno, i vas a Mallorca i el líder és el Pirata Muriqui i Dani Rodríguez i ser jugadors que porten molts anys allà. Llavors, Darder li ha costat molt més. Darder aquí l'Espanyol feia un partit dolent i tothom era... Bueno, Darder espavila, però tothom era... Ho feia tot ell. Clar, i ho feia tot, i s'acaba tal. I també l'any passat jugar superdirecte, el futbol d'Aguirre és superdirecte a bandes. Aquest any li va costar jugar una mica més Darder, però ara ja porta 3 partits jugant perquè... També dic... L'he fitxat Darder, jo. Ben fet. També et dic que Arrasate no és com Aguirre, però Arrasate és molt futbol també de centros de Muriqui i tal. Darder necessita que la pilota li passi pels seus peus. Li costa més això que l'Espanyol, amb Darder hem jugat amb Vicente Morenos, amb Machins i tal, però sabien que pilota de Darder i que faci el que vulgui. Màgia. No, totalment. Bueno, doncs ja ho veurem amb l'Espanyol i desitgem tota la sort aquí a el porter Joan Garcia. I a l'Espanyol, cabron. D'aquí no gaire, d'aquí 3 setmanes. No, ja derbi, ja. No, perquè clar, ja parlen de seleccions 2 setmanes, però crec que d'aquí 3 jornades o ja, crec que el novembre, a principis el 2 de novembre, el primer fin de novembre ja derbi. On és el derbi? A Montjuïc. Hòstia, o sigui, podrem dir que l'Espanyol jugarà al seu antic camp. Clar, perquè l'any passat l'Espanyol l'any que baixa, clar, Barça l'any passat va estar a Montjuïc, fa 2 no. Clar, l'Espanyol... tornem a Montjuïc. Que fort. Tornem a Montjuïc. Jo a Montjuïc he viscut els partits més èpics de l'Espanyol, que és les semifinals de la UEFA, no? De la UEFA, Werder Bremen, va ser l'anada, que guanya l'Espanyol a casa. Quan? A 2008. No, però quan queden? 3, no sé si ara, 3-2 contra el Benfica, que després Gorka Iredo es fa un partidon a Lisboa, que queden 0-0. La tornada, no sé si guanyes 2-0 o 3-1, alguna així, i la tornada guanyes, crec que és 0-2 o 1-2, alguna així, per anar-te'n a Glasgow. I perdre amb el Sevilla, no? Que és una cosa que sempre li dic a mon pare, que diu al podcast. A veure, fica't un pàgic, Ramon. No, d'una cosa que m'arrepenteixo molt, és que mon pare em va dir, jo tenia en aquell moment 9 anys, jo saps que ara m'apuntaria tot per l'Espanyol, aniria, vull dir, l'any que vam anar a la UEFA... Et faries de la penya quinielística. Amb mon pare vam pillar un vol el dijous al matí per anar a Birmingham, de Birmingham un bus per anar a Wolverhampton, a veure com Abelardo et sortia amb tot el filial, el Wolverhampton va fotre un 4-0 a l'Espanyol. Hòstia, el d'Europa League. I a la 1 de la nit, mon pare i jo... Sortim al filial. Sí, i el meu pare i jo ràpid anant cap a Birmingham per pillar un altre vol a la 1 de la nit per arribar a Barcelona a les 3:30 de la nit per al divendres, que mon pare pogués anar a treballar i jo vaig anar a la uni, bueno, jo la uni me la podia saltar, saps? Però bueno, saps què vull dir? Sí, bueno, tio, és que sou molt bons al final. No, però vull dir, no, bogeria d'Espanya... I el que et anava a dir això és, mon pare em va dir, vols anar a Glasgow? I jo era molt petit, no sabia, tal, em feia por anar, volar, no sé què i tal, i li vaig dir que no, preferia veure el partit des de casa. Podríem dir que va ser el primer cop on podies sortir de la zona de confort, Ramon? Tu amb 9 anys... No em parlis de mi, parla de tu. Sí. Sí, no? Bueno, però és que ara mateix per mi això és... O sigui, per mi anar a un camp de futbol, per mi és zona de confort. Clar. O sigui, saps què vull dir? Per mi és al revés. S'ha girat la Twitter, ja. O sigui, a mi em conde molt més. Bueno, no, ho agafarem si ho comentem el que... No, es comenta aquí, queda escrit ja aquí, firmat, aquí. Tac. Bueno, vam decidir que volem veure un partit de la Premier, bueno, també volem fer de la Bundesliga i tal, però la cosa està molt xunga perquè la Premier, bueno, això ja t'ho vaig explicar tu, però no molt per sobre, tots els clubs necessites, a part de ser soci, si no ets soci, com fer-te una membership, i és com pagar anualment 60 euros, simplement per poder intentar a la tercera revenda, o sigui, primer sobre només pels socis, després pels socis sense seient, després pels memberships, aconseguir entrades, però tots, o sigui, crec que només potser l'Aston Villa i algun altre no ho fan, i el City en els partits simples, saps? City potser Ipswich, coses d'aquestes. I llavors, bueno, vaig intentar fer-nos colar nosaltres com a premsa per un partit de l'Ipswich Town. Ara et dic, fa 6 dies que vaig enviar el correu i no m'ha contestat, així que pinta mal, però bueno, tant de bo. El tio em va contestar, em va dir, li vaig dir, som 2 periodistes d'Espanya, que fem... Tienes el rotllo, tio. Sí, tienes el rotllo, que volem fer un vídeo de tal, podríem ser a passar premsa, em va dir, bueno, sí, us podríem ficar Vox, però que volien saber més per a nosaltres, bueno, els vam passar agitando el cuero i tal, i a partir d'aquí, doncs, a veure si aconseguim... a buscar el miracle de l'Espanyol. Seria l'èpica, anar un dia... Si passa,
el dia següent ens presentem aquí amb les acreditacions d'Ipswich Town i amb la bandera de locos. Sí, no. La intenció està allà, si surt i si no surt, doncs no surto. Dit això, vaya xapa, hem donat ara, perdó, l'he donat jo bastant. No, bé, molt Vols Champions comentar alguna cosa? Anem a comentar Champions. Comentem ràpid The Mónaco. Champions. Correcte. Molt encantat, Ramon. A l'òpera, tio, et podies ficar tu, Sí. A un càntic. Sí, dos. Los chicos del coro. El Barça perd contra el Mónaco, el camp del Mónaco. El Mónaco d'un equip d'avions. Està veient segons la Lliga, molt portents físic, molt jugador desconegut, com aquell Mónaco del 2016, on van sortir Mbappé i tota la pesca. I llavors, clar, es suïcida un altre cop a la Champions, com l'últim per la temporada passada, com va fer Araujo, fa Eric Garcia al minut 9. I... Error de Ter Stegen. Error de Ter Stegen, però no facis la falta. Vull dir, deixar el passar i que marquin, com l'Araujo que vam comentar, que si no sé què, però Araujo deixa que et marqui, t'empati el partit i ja està, el mateix. I llavors a partir d'allà, Lamine torna a fer una generalitat de les seves, que aquest tio ja no falta dir res més perquè no té cap sentit, i ja està, i al final t'acaben marcant. Però és un 2-1 i que el Barça no mereixia guanyar, o sigui, està clar. Llavors el que dèiem, al final queden dos partits complicats, més el del Benfica, que ja veurem aquest any com està, i a partir d'allà, cada 8 anys no és fàcil, es complica molt, hi ha molts rivals, ja veurem, no sé, el Madrid en canvi sempre treu els partits com pot amb l'Stuttgart també allà al 80 i pico, que va marcar no sé qui, no sé si Mbappé o qui va ser, i ja està. Llavors, el City va empatar contra el Milan, crec, no? Sí. El Milan va empatar? No. Bueno, no sé. Contra El Milan perd contra el Liverpool al final. Correcte, contra l'Atalanta que empaten. I res, ara contra el Young Boys i a seguir queden molts partits. Bé, és d'això que vaig veient una mica per comentar per sobre la jornada aquesta, vaig agafar el mòbil per molt analitzar la bé, jornada Ramon, una molt mica. bé. Vaig seguir comentant aquí sol. Res, es pot comentar Malo Champions, que tampoc també és interessant, però al final és el de sempre, o podem comentar quin va ser l'agite a Madrid. L'agite a Madrid, no? Que també a la gent li interessa més l'agite a Madrid. A Madrid vam estar per allà, discoteques allà bastant fines, antros de per allà, Ramon... I res, tio, la vida independent... Aquí entra un meló, no? El meló independitzar-nos, no? Hòstia, m'acaben de pagar veïna un altre míster, perdó. L'altre. Això no és el nostre. Hòstia, que està, Ramon, què opines tu d'independitzar-te? Anem a canviar una mica aquí de... Però no volies fer Champions? Estàvem aquí mentre buscàvem... Vale, meló, quin meló? Independitzar-nos. Jo vaig anar a Madrid i em juro que la vida a Madrid és una vida diferent la que tenim aquí. Però te'n vols a Madrid? No perquè a Madrid, sinó perquè te vius sol, fes amb la gent... Hòstia, tio, tenim ja que eren 25 tacos, tu ja els tens. Jo he viscut 2 anys sol, perquè he estat vivint a Copenhague, és molt diferent vivint amb pares que sense pares, evidentment, tens molta més llibertat, moltes coses, vull dir, però evidentment estalvies menys. Llavors, depèn, tu ara potser estàs un any més, 2 anys més vivint a casa dels pares per tenir diner... O sigui, tu ara mateix, tu i jo, és impossible... O ens anem a viure a lloguer, que més el lloguer està caríssim, correcte. O no. Llavors, és allò de dir, vols estalviar poc vivint sol, doncs ho pots fer, o vols intentar, estar un any o un parell d'anys més a casa dels pares, sé que seran 27, però estalviant per intentar poder sortir a comprar pis, que també serà impossible. O sigui, els lloguers l'altre dia ho vaig mirar, estan caríssims, de 1.000 i pico no baixen, en coses tal, evidentment anant a viure amb amics i tal, o sigui, això és evident. I després els pisos és que evidentment està molt cars. 450.000 i per no parlar cap a baix, o 350.000 si vols, però els has de reformar per dins, vull dir, és que està tot caríssim. Llavors, independitzar-me, tant de bo, i tu també, tant de bo, vull dir, seria l'ideal, però bueno, l'Eric ho ha fet, i aquí és... Què prefereixes? Estalviar més o independitzar-te i tal, i trigar més? Fora de confort, avui parlàvem amb una doctora que em deia que l'edat perquè comences a ser preocupant i no tenir parella, em deia, això és independitzant als 27. Llavors els anys que estem solters, tic-tac en aquest sentit, no? Ens queden 2 anyets, llavors clar. És el maloquet, t'independitzes, més opcions a agitar, tal, a veure la gent que tiri comentaris de quina és la clau, no? Al final, ser tu mateix, el que diu Brad Pitt, no ser tu mismo, al final. No parlis tant, si no ho faràs, és que em fa gràcia perquè dius això i tu no ho faràs. Has començat a sortir zona de confort perquè d'independitzar-te, ser tu mismo, no sé què. Tu mismo és el meme ja ho sé. que tira el Brad Pitt que amb la cara amb un skin del mil. Ja ho sé, però dic no, zona de confort, independitzar-te és una zona de confort. Independitza't? Jo és una cosa que començo a plantejar-me ja. Abans no m'ho plantejava i era el tema d'estalviar per un futur compra de pis i tal. Ara ja em comença a entrar el tema al cap i llavors és començar a parlar amb la gent, pensar en gent amb la que puguis viure perquè no amb tots els amics que coneixem, lògicament es podria viure, hi ha més, no fa falta dir no, hi ha més amb alguns que amb altres 100%. I començar a plantejar-ho, més que res al meló. A partir d'aquí podem seguir amb la Champions, Ramon.
I, bueno, tampoc tant, perquè jo no t'he preparat, l'acabo d'improvisar una cosa, però et vull fer un joc. Vinga. Per tant, molt ràpid. Anem ràpid a Champions, Fem una que a la cosa. gent no li importa. Fem una cosa. Per cert, hem començat els partits de les 6:45 de la tarda. Ramon, canta. Salzburg, Brest i Stuttgart, Sparta de Praga. Merda de partits. Jo et diré els d'avui i els de demà molt ràpid i m'has de dir qui guanya. Vinga, Ramon, fot-li ritmo, Ramon. Salzburg, Brest. Guanyarà el Salzburg. Stuttgart, Sparta de Praga. Guanyarà l'Esparta de Praga. Partidazo. Arsenal, Paris Saint-Germain. Empat. Barça, Young Boys. El Barça li fot 5 al Young Boys. Leverkusen, AC Milan. Guanyarà el Leverkusen. Dortmund, Celtic. Empat. El Celtic està fort. Inter, com és això? Estrella Roja. Ostres, és veritat. Inter, maneta. PSV, Sporting de Portugal. Esport de Portugal, de Gyökeres. Gyökeres. De l'Oblidis, de Joan Camí. Slovan Bratislava contra el City sense Rodri. Ostres, és veritat. City, sense Rodri, claríssim. Demà això ja, Girona, Montilivi, Contra? Feyenoord. Empat. Jo he posat... sí. Shakhtar Donetsk, Atalanta. Shakhtar Donetsk. El seu camp... Juguen a Hamburg. No, Hamburg no, un altre lloc. No juguen a Donetsk, precisament. Shakhtar Donetsk, em mantinc. El seu camp apretat, anaves a dir-ho. Sí. Joder, ens estem fotent. Estava a punt de parlar d'Ucraïna, però no, és veritat. Aston Villa, Bayern München. Ojo Villa Vinga, Park, un empatet. Ojo Villa Park, que per Un cert, empat. molt bé Ipswich Town aquest cap de setmana empatant contra l'Aston Villa, Bueno, molt fins. Benfica, Atlético de Madrid. Empat, també. Dinamo de Zagreb, Mónaco. Mónaco. Lille, Real Madrid. Real Madrid. Liverpool FC, Bologna. No de Thiago Motta ja. Liverpool, el Bologna de Thiago Motta ja ha caigut. Leipzig, Juventus. Juventus de Thiago Motta. L'últim diràs locura. A veure. Sturm Graz contra Club Bruges. Sturm Graz, on vaig fer l'Erasmus. I de fet et diré, tenia la samarreta de l'Sturm i la vaig perdre. Aniré també un dia al camp de l'Sturm de Graz, t'ho dic. Perquè jo és una equip que buscava sempre Bueno, i de fet buscava fa 2 temporades amb el Barça, que anés a l'Europa League, estiguessin 700 i no es van trobar, es podien trobar. Duro. I ara el joc, si vols, que Vinga, faig jo. i tanquem... espera, menció d'equips catalans. S'ha de parlar de Lleida, s'ha de parlar de Barça B... No, és conya, no parlarem perquè no l'he seguit. El que sí que parlarem és dels inicis de Joan Villarroya del bàsquet, perquè hi ha 6 catalans, Lleida va palmar la pròrroga contra el Saragossa, el Girona també va palmar, no sé si contra l'Unicaja, Barça va guanyar... qui més hi ha? Joventut. El Joventut no tinc ni idea. I quin és l'altre? Manresa. I el Manresa. Molt bé, Ramon, tio. Sí, això poliesportiu. Te'l saps molt. Per cert, parlant de poliesportiu, històric Tadej Pogačar al ciclisme. Mira. Va atacant un dia a les 100 quilòmetres de meta i cap a dins. No, tampoc. Molt fi. Tenis poca cosa d'anar amb un torreig que Valcarat va guanyar per poc més. Nadal va al Davis, no? Nadal va a la Davis. I Espanya va guanyar l'Eiber Cup contra el resto del mundo. No, Espanya no, Europa. Europa, perdó. Correcte. Bueno, jo parlo d'Espanya perquè sé Carlitos, el gran abanderat, guanyar el Taylor Fritz en un partit èpic. I ja està. I bueno, i dic que el Madrid va perdre, que van perdre amb un 3+1 a l'últim segon. Èpic, un triple tal, cagada, no sé, que és Yunus Musa? No, que és el de futbol, no? Sí, és Musa. I res, al final trio i guanyen, ja està. Vale. Quiz, me gusta, quiz. Et diré 5 jugadors. Vols fer 5 o 10? Bueno, depèn 10. Vinga. Però m'han de ser molt ràpid, vale? Llavors, són 10 jugadors que tu, per l'estat de forma actual, els has d'ordenar. Però tu no sabràs el que jo et diré després. O sigui, et començaré amb un... 10 són molts, no? Vale, fem 5. Però tu no saps el que jo et diré. O sigui, tu potser penses que a l'últim et diré Lamine Yamal i deixes l'1 lliure i potser et dic Arambarri. I dius, tremenda jodienda. Llavors, com queda la teva classificació? O sigui, tu no sabràs els següents, però tu els has d'ordenar de 1 a 5 amb estat de forma... Vale, me gusta. Fem 5. Vale, començo. Me gusta. Començo, vale? Mbappé. Ha de ser ràpid, això, Mbappé. Top 1. Top 1 Mbappé. Sí. Lamine Yamal. Top 2. Quiroques. Gyökeres. Els estic pensant ara. Top 4. Gyökeres top 4, o sigui que top 3 i top 5. Sí. No et diré Arambarris i coses d'aquestes, diré Show. Què pos, que no us he pensat. Com estic amb un que estic jo bé. Barcolà. Hòstia, Barcolà. Dic top 5. Top 5 Barcolà. Top 5 Barcolà. És que aquí ho és molt fi, I després... Ara em pots fotre, em pots fer tremenda jodienda ara. No, ara et diré un que no et quedis tan malament. Hòstia, clar, és que els hauria de portar apuntats per tothom. Top 3... és que un jugador que estigui fent-ho bastant bé i... Un Lo Celso.
Lo Chelsea, va. Top 3. Top 3. Molt bé. Hòstia, el següent dia el portaré més preparat. És que no és fàcil, realment. Sí, potser que pot ser un top de 10. Clar, Mbappé has fet bé. Sí, tens raó. Però clar, per estar com un top de 10, sí. Clar, perquè llavors com el meme aquell d'Insta, que... Molt bé, tio. I també tinc altres. N'havia preparat un parell més que tinc al cap. Bueno, és que ets un tio molt fi, Raúl. Bueno, s'ha d'agitar una mica, reels, tal... Totalment. Guióqueres. I invitats, que no... Haig d'obrir el que m'ha passat al Ciuran, és veritat. Guióqueres. Jo tinc un contacte d'una noia de la Kings League, de la Queens League, perdó. De la Queens, perdó. Ja veuré si tens alguna cosa més, algun convidat més. Hòstia, podria obrir Marina Garrido... Bueno, ja ho parlarem després perquè... Doña Garrido, correcte. I fins aquí, no? Fins aquí no hi ha més. Deixarem el 2x02, el podcast número 2 de la temporada número 2. Intentarem ja pròximes setmanes portar algun convidat. Sí. De fet hem parlat bastanta cosa, ens hem anat una mica per les rames amb certes coses. Bueno, però a la gent li agrada, i és que t'agrada, tio. Champions, cap de setmana Lliga, i després ens ve peron de seleccions. Virus FIFA, que no li importa a ningú, correcte. Exacte, perquè quan jugadors tornen lesionats, bueno, ja ho comentarem la setmana que ve, perquè per saber la nostra opinió, la setmana que ve haureu de tornar a escoltar el podcast. Oh, quina llàstima! Adeu! Ciao.